Hola, sóc la Lluna i faig el personatge de la Clara a la sèrie Big Bang. La Clara és una noia especialment dispersa, diguem. És d'aquelles que s'encanten mirant una mosca, que té com molta vida interior. Sempre he pensat que la meva habitació era quadrada. Saps que sempre he cregut que vivies en una bombolla, Clareta? I a més és molt indecisa. M'he equivocat. Jo el que volia era ser astròloga. Creieu que hauria d'aprendre a fer coses de fang? M'he apuntat a classes particulars. Fes-te arquitecte i ho sabràs. No tens vocació. Té un nòvio que és més gran que ella i que està casat i ella és a tope con ell, vamos. Aneu molt en sèrio, Per això em preocupa una mica que la seva dona sospiti. La seva dona! Jo també sóc bastant feliç de la vida, però també tinc com la Clara la part fosca de doncs ara m'enfado, però ella és bastant més extrem. Vull dir que ella realment li prenen molt el pèl, espero que a mi no me'l prenguin tant. Psiquiatre. Primera consulta gratuïta, però per ser tu, t'ho deixo per 50 euros. Moments aquells durs del rodatge, com o no, és el primer dia que gravàvem, que feia un fred de la muerte, cada cop que paràvem, l'Eva ens venia a posar mantes, cada cop estàvem com a més encongits, amb els llavis blaus, bueno, era muerte. Jo em vaig riure molt un dia que fèiem el capítol de psiquiatre, que va ser com va venir tot de gent a fer d'extras i cadascun era un boig diferent i tenien tots una pinta bastant especial. Realment hi havia bojos molt xungos. Allò, una que tenia un fill que era una batidora, l'altra que portava una perruca amb llaunes de beguda. O sigui, només la imatge ja valia su precio en oro. Si Big Bang fos un culebrón sudamericano, hi hauria més intríngulis entre la Chris i el George, per exemple, i probablement hi hauria més problemes. Clar, no són tants personatges, però segur que tots s'haurien liat amb tots, o un seria la mare de l'altre, o alguna cosa d'aquestes de que bueno que viniste. I seria tot molt més exagerat, i aniríem tots amb más flores en el pelo i així com más estupendos, com estampitas, i probablement no seria tan còmic com ara, o sí, però d'una altra manera. I, evidentment, recomano aferrissadament a la gent que no es perdi ni un sol capítol de Big Bang perquè, vamos, val la pena.